Llums de diferents formes i colors juguen recorrent la façana de la Casa Navàs. És l'inici de l'espectacle inaugural de Reus com a Ciutat de la Música 2018, que ha traçat un recorregut per la història musical a través d'un repertori instrumental, cant coral, teatre i dansa. Multidisciplinari i polièdric, els assistents han pogut escoltar una llarga llista d'estils de música i de totes les èpoques. Al final de l'acte, la majoria ha valorat amb bona nota l'arrencada de l'any més musical. Fantàstic. Igual que va ser la cloenda també de l'any de la cultura, doncs i més l'escenari. L'escenari és ideal, amb la Casa Navàs, no sé, és estupendo. Crec que ha estat molt correcte perquè ha estat atient per tothom, per tots els públics. Tampoc no s'ha parlat amb un llenguatge molt tècnic, per tant s'ha podia arribar a tothom i tothom podia entendre, o sigui, tothom era molt proper a tothom que passés per aquí. En l'espectacle han pres part 4 corals de la ciutat, 3 escoles de dansa, músics solistes i la Banda Simfònica de Reus. Des d'aquesta agrupació confessen que encara saben poc sobre l'any de la música, però confien que servirà per apropar-la a la ciutadania i per donar impuls al talent local. Sí que em falta bastant d'informació, però jo crec que a poc pues, anirem sabent més d'això. I sí, a veure si al final de l'any pues, totes les entitats musicals de Reus podem participar. De la mateixa manera que el gener de l'any passat en què es donava la benvinguda a Reus com a capital de la cultura catalana, han estat molts dels ciutadans que no s'han volgut perdre els primers minuts de Reus com a capital musical. De fet, les dues són iniciatives emparentades, i és que la Ciutat de la Música donarà continuïtat a algunes de les propostes nascudes durant la capitalitat cultural, com ara els cicles Ver, Músic i Far, que seguiran combinant l'art amb el patrimoni artístic. La Ciutat de la Música comptarà amb un pressupost extraordinari de l'Ajuntament de Reus de 175.000 euros. El complementaran aportacions d'altres institucions, com la Diputació de Tarragona, que hi destinarà 150.000 euros, i empreses privades com Vermuts Miró, que aportarà 25.000 euros per finançar el Ver, Músic.